L'obra magna del que alguns consideren la manifestació més perfecta de la cultura, el Diccionari de l'Òpera de Roger Alier va ser presentat ahir a Sabadell. Es tracta d'una obra que recull tota la informació d'interès sobre el món de l'òpera. L'acte va ser introduït per la major representant del món operístic a la ciutat de Sabadell, la soprano i presidenta de l'Associació d'Amics de l'Òpera de Sabadell, Mirna Lacambra. El diccionari recull en 2 volums, des de l'A fins a la Z, les òperes a la història, les àries més famoses, els personatges més destacats, les ciutats operístiques al món, els teatres lírics i tota la terminologia del gènere líric. El seu autor, Roger Alier, és especialista mundial sobre el món de l'òpera, autor de diversos llibres sobre el gènere, membre fundador de la revista Òpera Actual i professor d'Història de la Música i Història de l'Òpera. Alier fa amb el Diccionari de l'Òpera una àmplia aproximació al gènere líric. I d'altra banda, el Premi Literari Sant Joan de Caixa Sabadell fa un salt endavant, augmentant la seva dotació econòmica un 50% i actualment es col·loca entre els premis més ben dotats de la literatura escrita en llengua catalana. L'autor de l'obra premiada rebrà 60.000 euros lliures d'impostos, una quantitat que de fet serà superior, ja que l'autor pot negociar els drets d'autor pel seu compte. Amb aquest increment el Premi Sant Joan, Caixa Sabadell, iguala la dotació econòmica del Premi Sant Jordi. El guardó és convocat per l'obra social Caixa Sabadell. L'admissió d'originals serà oberta fins al pròxim dia 31 de març. Durant el mes de juny, el Saló Modernista de l'entitat d'Estalvi hi haurà el lliurament del guardó. Vicenç Villatoro, Valentí Puig, Margarida Aritzet o Maria de la Pau Gené són alguns dels autors que han guanyat el Sant Joan. L'any passat el premi, recordem, va quedar desert. Canviem de tema perquè avui s'han presentat les activitats conjuntes que l'Ajuntament de Sabadell i la Unió Excursionista de la ciutat, la UES, organitzaran per commemorar el centenari de l'excursionisme a la ciutat. Un dels actes commemoratius més emblemàtics serà la plantada popular de 100 arbres fruiters que tindrà lloc el pròxim diumenge 27 de gener al Parc Agrari. Principalment es plantaran ametllers, però també altres espècies, com ara olivers. La plantada d'arbres s'ha dissenyat com a matí lúdic en diverses activitats que duraran fins més enllà del migdia. Una altra de les propostes serà una exposició que porta el títol Visca el Rodal i que es podrà veure a la Biblioteca de Port Badia entre el pròxim dilluns 21 de gener i el dia 2 de febrer. Amb aquestes activitats, l'Ajuntament i la UES donen continuïtat i amplien la col·laboració que mantenen fins ara. I d'altra banda, el pròxim dia 24 de gener tindrà lloc la presentació de la nova edició del Mapa del Rodal de Sabadell. Es tracta d'un mapa actualitzat sobre els entorns de Sabadell i que vol convertir-se en un element de referència per a tothom que vulgui anar d'excursió pel Rodal de Sabadell. Es farà una tirada de 15.000 exemplars al llarg de l'any i es distribuiran per la ciutat. Al terme hi ha coses diferents. Can Llong s'ha ampliat, que pràcticament llavors no hi era, Can Gambús tampoc no hi era. Hi ha hagut tota una sèrie de coses noves dins el terme que en el mapa nou hi són reflectides. Aprofitant les noves tecnologies que permet fer ortofotomapes i això, i aprofitant la base de l'anterior, el que fem és, o el que hem fet, és fer un nou mapa perquè tothom el pugui fer servir també. I avui també s'han presentat al Casal Pere IV de Sabadell les diferents activitats que Fòrum Social Català celebrarà el pròxim dissabte 19 de gener i on hi participaran entitats i associacions sabadellenques. Més de 150 entitats s'han adherit al Fòrum Social Català per impulsar una jornada de mobilitzacions a tot el planeta com a resposta al Fòrum Econòmic Mundial. El Fòrum Social pretén ser un espai obert i participatiu que consta de més de 100 activitats agrupades en 4 eixos temàtics centrats a la lluita a favor dels drets socials, laborals i econòmics, la defensa del territori i la lluita contra l'imperialisme, així com la defensa d'una societat més democràtica. Dissabte, a partir de les 11 del matí, la plaça Doctor Robert acollirà una fira d'entitats amb diverses activitats que acabaran amb un dinar popular. I serà a la tarda quan el Casal Pere IV acollirà el debat central del fòrum. La portaveu d'aquest fòrum, que se celebrarà a Sabadell, Montserrat Llobet, ha apuntat que la idea de celebració d'aquest acte és animar la gent a veure els problemes que té la ciutat amb la filosofia de pensar globalment i actuar localment. Intentar cobrir una mancança que pensem que tenim a la nostra societat i són aquests espais de debat, espais on la ciutadania, la gent del carrer es pugui expressar i pugui participar en la vida política, ja no solament de la ciutat i del país, sinó del món. Perquè trobem que en aquests moments portem una vida tan complicada que a les persones ens resulta difícil trobar aquests espais on expressar-nos, on escoltar les opinions dels altres, on entre tots buscar solucions als problemes que tenim, els problemes fins i tot més quotidians.
L'Ajuntament de Sabadell aportarà durant aquest any 2008 13.000 euros a l'organització no governamental Farmacèutics Mundi per subministrar kits d'emergència i material d'ajut humanitari d'emergència. El consistori i l'ONG col·laboren des de l'any 2004, quan es va signar un primer conveni. Ara s'ha renovat el compromís. Segons fons municipals, durant l'any 2007 es va portar ajut a Nicaragua, Bolívia, República Dominicana o Níger. L'Ajuntament aporta una quantitat econòmica per subministrar material d'ajut humanitari d'emergència, mentre que Farmacèutics Mundi aporta la seva experiència sobre el terreny, la donació de medicaments i l'enviament de productes a les zones on són necessaris. La Colla Nova ha estat l'encarregada d'obrir aquest any la passada de cavalls i carruatges a la tradicional Diada de Sant Antoni Abat. La sortida ha estat al carrer Francesc Layret de Sabadell i des d'allà els cavalls i carruatges han recorregut diferents carrers a la ciutat. Al final d'aquest recorregut, els participants han fet el tradicional gir de Cal Paner. Acte seguit, els cavalls han tornat al passeig de la plaça Major i el passeig Manresa, on ha finalitzat la passada. Enguany, a la Colla Vella han participat mig centenar de cavalls muntats i entre 25 i 30 carros i carruatges, mentre que a la Colla Nova han desfilat uns 35 carruatges, una cinquantena de genets i entre 3 i 4 carros petits. La passada no seria el mateix sense repartir carmels. Entre les dues colles han repartit més d'una tona. I tant la Colla Nova com la Colla Vella destaquen la participació massiva de la gent i consideren que és el que fa que aquesta tradició continuï endavant. Els dos presidents confien que es mantingui la sana rivalitat entre les dues colles. Mira, les dues colles, ja dic, totes dues, anys enrere hi va haver una picabaralla, abans era una colla sola, uns van voler sortir, els altres no van voler sortir, i llavors es van partir, no? I es va fer la Colla Nova, i la Colla Vella i la Colla Nova, no? I llavors les dues colles, la finalitat és la mateixa, de conservar la tradició, per cultura, per religió i per tradició en general ja de les dues colles. La tradicional Diada de Sant Antoni Abat a Sabadell anava encapçalada per la banda de música de la ciutat. Un any més, la rivalitat entre els membres de les colles Vella i la Nova ha contribuït a enaltir la tradicional festa. Els actes han començat a les 10 del matí amb la benedicció de cavalleries i carruatges i tots aquells animals domèstics que han portat fins a la plaça Taulí. Seguidament s'ha celebrat la missa i els actes propis de cada entitat, i és que Sant Antoni Abat està considerat com el protector dels animals. És per això que els genets munten els seus cavalls per donar-li les gràcies al sant. I canviem ara radicalment de tema perquè després d'exactament una setmana des que es va tallar la Rambla de Gara de Terrassa, avui s'han produït retencions a primera hora del matí. Davant d'això, la majoria dels conductors s'han optat per buscar rutes alternatives. Pel que fa a les obres, ja s'han retirat els mítics plataners a la Rambla, que seran traslladats a diferents punts del municipi de Terrassa. També es pot veure com les tanques metàl·liques limiten la zona central de l'actuació. A banda de garantir la seguretat, aquestes tanques serveixen de panell informatiu sobre les diferents actuacions dutes a terme i sobre l'activitat comercial de la zona. Posteriors a l'inici del tall de la Rambla Gara es van produir retencions de consideració en hora punta. Davant d'això, la majoria de conductors han optat per buscar rutes alternatives. Pel que fa a les obres, ja es pot veure com les tanques metàl·liques limiten la zona central de l'actuació. A banda de garantir la seguretat, aquestes tanques serveixen de panell informatiu per als ciutadans sobre les actuacions que s'hi estan fent i sobre l'activitat comercial de la zona. Però potser el que posa més de manifest els canvis que està patint la Rambla és la retirada dels mítics plataners, que seran traslladats a diferents indrets de Terrassa. Per acabar avui els nostres serveis informatius, només recordar alguns dels apunts de les necessitats que ha presentat la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa, com ara la finalització completa del quart cinturó celeritat a la línia ferroviària orbital entre Vilanova i Mataró, al túnel viari ferroviari d'Horta que connecti el Vallès amb Barcelona i a l'inrevés, i també les estacions de mercaderies i passatgers del TGV al Vallès. Aquestes eren, doncs, algunes de les principals reclamacions de la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa. El seu president, Maria Galí, les ha anunciat avui durant el tradicional dinar de balanç amb els mitjans de comunicació en gal·lí, que s'ha referit també a la situació actual, recordem, de l'economia a Catalunya i al conjunt de l'estat espanyol. Ha dit que les perspectives de creixement són moderadament bones, si bé assegura la retallada del sector immobiliari. No hi ha més temps. Nosaltres, als serveis informatius de Canal Català Vallès, tornem com sempre demà puntualment a partir dels 8:45 del vespre. Molt bona nit i fins demà.